a dalt. Mireu! És extraordinària! Però no dir res de tot l'arbre sencer. És gegant. Sí, i em sembla que l'arbre no és l'únic que té aquestes dimensions. Què vol dir, mestre? Que els animals i els insectes que hi viuen segurament també són enormes. No em vull haver de barallar amb aranyes gegants. És veritat, aquell parell són molt rucs, però no crec que ho siguin tant per fugir enfilant-se allà dalt. Volcan, ja t'havia dit que féssim la volta a aquest arbre per escapar-nos. Vols callar? Envolcar Volcan, l'excels mastí de la mesmatoria, no agafarà mai el camí més llarg per anar enlloc. Jo continuo pel camí que m'he proposat i és així com ho han de fer els homes de debò. Els homes que fugen, Vosaltres dos! Quiets, quiets aquí! Ens ha dit que quiets, què fem ara, doncs? Moure'ns! Volcan! Haver de jugar a cuit i amagar en un lloc com aquest. Vigileu molt tots dos, d'acord? Sí, mestre, no s'amoïni. Tu no confies en mi, oi? Encara que sigui una noia, em sé enfilar perfectament als arbres. Unes bombes perfectes! Ai, quin mal! T'asseguro que nosaltres no som comestibles! Sí, té raó, et faríem mal de ventre. Volcan! Ens ha tractat com si fossin provisions per l'hivern. Creeu! Ha caigut. Si continuem així, no els agafarem mai. Val més que ens separem. D'acord, mestre, separem-nos. Ai, per fi. Segur que els hem despistat amb tantes voltes que hem arribat a fer. No deies que els homes de debò tiren pel dret? Benvinguts. Com ens has trobat? Que com us he trobat? Potser no ho has notat, però m'heu trobat vosaltres a mi. Ara no us podeu escapar, torneu-me l'espasa de Bartanders. Ha! Et penses que l'excels Volcan es deixarà enxampar per un aprenent de bruixot? Potser només sóc un aprenent, però sé llançar més d'un encanteri. Sortiu ara, espases blanques de llum! Us ha espantat? No m'ho puc creure. M'ha sortit. Podem estar tranquils ara que hem arribat fins aquí. Deus voler dir ara que ens ha llançat fins aquí. Perdona la trepitjada. Mocosa, com goses trepitjar l'excels Volcan? Et podria matar i fer-te servir de condiment aromàtic. Però què t'empatolles? Prou, no us podeu escapar. Quina mossa més curta. Et penses que et pots enfrontar a mi amb aquest bastonet? Que potser tens ganes de morir. Si això és un insecte! És horrible, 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 quin horror! Ai! Ara que hem arribat fins aquí, no ens trobaran. Sisplau, no ho tornis a dir això, sisplau, t'ho demano. Molt bé, s'ha acabat el bròquil, germans inseparables. Ja he parlat massa. Fan! Però què us ha passat? Esteu bé? No t'he demanat pas que et preocupis per mi. Molt bé. Doncs au, torneu-me ara mateix l'espasa de Bartanders. Si no és que teniu ganes de jugar una mica més. Ui, Sisplau, demana-li perdó, Volcan. Si ho fas, en comptes de deixar-nos a les portes de la mort, només rebrem la meitat del que ens espera. home, si m'ho demanes amb tanta insistència, encara et podria mirar de satisfer, per què no? Per què et fiques amb mi? Deixa'm estar, que jo no he envaït pas el teu territori. I vostè, mestre, que s'ha fet mal. Un escarabat gegant.
segons els meus càlculs. Mira on som. M'agradarà veure com s'ho farà per enxampar-nos aquell bruixot maligne. Sí, d'acord, però ja te n'has adonat? Hem quedat recoberts de saba. Calla d'una vegada, Dorothy. A més, aquesta mena de mel té un gustet força bo. És veritat. Ai, és un cup de no res. Només els he encolomat un compte així de petitó i ara aquells tres em tenen ben agafat. La gent avui dia ha perdut el sentit de l'humor. Doncs jo només estic segur d'una cosa, Volcan. La pròxima vegada que topem amb aquells tres ens mataran. No en tinc cap dubte. Què dius? No permetré que em pelin tan fàcilment. Ens hi hem de rebel·lar i contraatacar. És el moment de mostrar el poder inesgotable de l'Excels Volcan. De debò? I com ho faràs? Potser mostrant la teva poquíssima força inesgotable? Doncs, home, faré el que pugui. Faré el que pugui. Digues, què faràs, doncs? Em sents? Però què et passa? Trobo que et prens massa confiança. És la saba que portem enganxada! Se la volen menjar, Volcan! El que busquen és la saba! Fora d'aquí! No em llepeu! Toqueu el dos! I cap allà? I ara cap allà? Fantàstic! T'han agafat simpatia, Volcan! És normal, les larves de seguida ho veuen si davant tenen algú del seu mateix nivell! Ui! Perfecte, em faran molt de servei. Volcan, Dorothy! I ara on us heu amagat? Sortiu ara mateix! Volcan! On us heu ficat? Vinga, sortiu ara mateix! Només volem que ens torneu l'espasa de Bartanders! N'heu sentit l'espasa de Bartanders i prou! Ho sents, Volcan? Diu que només vol que li tornem l'espasa. No te'l creguis, segur que és mentida. El seu objectiu és la vida de l'Excels Volcan i d'en Dorothy. És per allò del compte de la fonda. De debò? Però no ens agafaran mai. Ara els vostres adversaris seran aquestes bestioles! Som cucs!